Sí, al final portem unes setmanes de molta càrrega, tant amb els talls de Pinatar com aquesta setmana amb moltes dobles sessions, i al final això es va acumulant en la fatiga dels jugadors, però el més important és que l'actitud i la predisposició de tothom és molt bona, que tothom està molt receptiu a aquells conceptes que volem establir per ser l'equip que volem ser i per ser reconeixibles amb el nostre model de joc, i tots els partits com el d'avui ens serveixen per sumar, per seguir, com deia, creixent com a equip, per intentar arribar el dia 15 d'agost el millor possible, i el partit d'avui ha estat així. Al principi ens hem trobat un rival que ens apretava molt a dalt, pràcticament mà a mà els primers 15 minuts, i aquí ens han dificultat el nostre joc i havíem de saber entendre qui havia de picar l'espai, qui havia de venir al peu a rebre per crear aquests moviments contraris a dalt per poder aprofitar aquesta superioritat en el moment que superàvem. En el moment, no sé si 15-20, una cosa així, perquè encara no hem vist el partit, hem trobat aquestes situacions que potser sí que ens facilitaven la feina a nosaltres i hem pogut venir els 2 gols. I a la represa, al descans, sembla que ens ha faltat una miqueta d'energia i hem de veure, perquè ells han tornat a sortir mà a mà, molt agressius, i aquí no hem sabut tenir el control del joc, però després ens hem tornat a ordenar, hem seguit amb la línia de la primera part i hem intentat fer aquests 3 gols més després de l'empat que ens fessin guanyar el partit, guanyar amb suficiència i trobar-nos nosaltres amb les millors sensacions per seguir creixent i per encarar el partit de demà com ho hem de fer. És molt aviat encara, Carles, però una mica explica'ns què és el que t'agrada més del que estàs veient d'aquest equip i què creus que és el que us falta millorar encara bastant. Sobretot el que ens agrada més és la predisposició de tothom i les ganes a millorar i a seguir amb aquesta línia continuista que seguíem o de la qual partim de la temporada passada. Tant avui com els partits d'allà a Pinatar crec que s'han vist brots verds i situacions molt similars a les que veníem fent anteriorment, la temporada anterior, i aquesta és una de les coses amb les quals crec que hem de donar-li continuïtat, hem d'establir aquestes bases com parlàvem per intentar donar-li la volta als diversos contextos que ens poden donar els equips rivals, però el que més destaquem és això, és la predisposició de tothom, les ganes i amb la fam que han vingut de les vacances perquè senten que podem millorar com a equip, que tenim, com dic, unes bases molt establertes, però que el marge de millora encara és molt gran i tothom, des d'aquesta humilitat que nosaltres hem de tenir, donar-li la volta al nostre joc per ser encara millors, per seguir amb la línia que portàvem i intentar millorar els nostres registres de cara a aquesta temporada. Demà jugueu a Tarragona al quart amistós, una mica repartir minuts, suposo. Avui hi ha jugadors que no han jugat, suposo que tindran més protagonisme demà. Sí, exacte. Tenim jugadors amb petites sobrecàrregues sense lesions, però amb petites sobrecàrregues que fa que haguem de tenir cura d'aquestes coses. Avui ja, amb el tercer partit, ja aquesta segona setmana ja era 60-30, la repartició de minuts, i demà seguirem, els que han entrenat a la segona part, començaran d'inici, i intentant cuidar-los al màxim possible, que no es faci ningú mal perquè no afecti a les setmanes posteriors i puguin arribar el millor possible de cara al 15 d'agost, però sí, de moment sense cap ensurt greu, tot petites molèsties de la sobrecàrrega de minuts per les dobles sessions que estem introduint i tothom la veritat que molt bé. Sí, tothom està bé, és que abans hem vist a Garriga que li ha fotut una trepitjada, vull dir, ha seguit jugant, vull dir, en principi és això, el cop i... Sí, cap problema. El que ens han dit ara el Tomàs és que simplement que tenia la marca dels tacs al peu, però sense cap inconvenient. És un home important com és Villahermosa, no sé si creus que s'ha de reforçar aquella posició o alguna altra posició. De fet, la tenim reforçada amb el Randy, sabíem que hi havia possibles interessos d'altres equips, al final sembla que així ha estat, i amb la incorporació del Randy, de l'Hugo, ens donen jugadors d'un perfil similar com ell, de molt recorregut, de molta energia, de molt bon tracte també a la pilota, i de moment crec que estem molt satisfets amb aquestes 2 incorporacions que està fent el club per suplir la possible baixada del Dani.
amb aquest mes i mig que us queda, Carles, no sé què et falta, què necessites, vull dir, quantes noves cares esperem fins a final de mercat? Doncs de moment no ho sabem, perquè també fa falta veure si algú acaba de sortir o no. Ara mateix som molts i tenim les posicions, tenim alguna posició fins i tot triplicada i totes estan per partida doble, estan duplicades totes, així que hem de veure què és el que necessitem. Encara creiem que és d'hora i tant al mercat com en el moment de la pretemporada com per saber exactament què és aquelles posicions que hem de reforçar, però sí que evidentment doncs, tot el que pugui venir, que pugui augmentar la qualitat de l'equip i amb gent contrastada tant a la categoria com a altres països, doncs per nosaltres evidentment serà ben rebut, però de moment amb la gent que estem molt contents, estem molt satisfets. Com deia abans, la predisposició de tothom és molt gran i el nivell doncs també és adequat a la categoria, així que esperarem a veure quins moviments hi ha al mercat, però evidentment doncs, nosaltres seguim oberts a incorporar gent perquè és el que crec que ens dona també aquest salt de qualitat per arribar on volem estar.